Ferran Civit i Martí, fill de l'Espluga de Francolí, va néixer l'any 77, és exmembre del secretariat de l'ANC i president regional d'Esquerra Republicana de Catalunya al Camp de Tarragona des de l'any 15. Forma part de la candidatura de Junts pel Sí a les eleccions al Parlament de Catalunya. A les eleccions de secretariat del 2015, a les eleccions del Parlament de Catalunya fou escollit diputat de Junts pel Sí, així acabo, no? Vols dir que no m'allargui gaire, no? Doncs Ferran Civit és el que prendrà la paraula a seguida. Realment heu fet breu, eh? Sí, sí, és complet, és complet. Primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. Com que sabeu que vinc de l'Assemblea, estar aquí sempre és un plaer. Formar part dels actes organitzats per aquesta casa, que és l'Assemblea, que me l'estimo molt, i al qual he dedicat moltíssimes hores. També compartir aquí, en aquest cas, escenari, inhabilitable, però escenari, doncs amb el Joan, el Cendra, que han fet moltes taules junts amb la Comissió d'Exteriors, amb el Sergi, que també compartim moltes coses, tant de compromís en temes territorials, però també en diferents comissions, i amb el Pep, que ja sabeu que a banda de ser un forofo del país, és un forofo del futbol, i que a més és molt insistent perquè m'havia buscat dos o tres vegades perquè vingués, i finalment, després de tanta insistència, ja he dit, finalment vinc, tot i que li he de dir, avui aquí davant de tots vosaltres, que és la primera vegada que estic en un acte fent d'aquí a l'aire lliure, amb tot el públic, esteu aquí com un anfiteatre amb unes escales d'una església, però també és el primer acte en el qual estic assegut amb unes cadires de barra, de bar, en el qual hi posa Spain a darrere de les cadires. Jo crec que això és de justícia, que el poble de Constantí ho sàpigui, que ho ha organitzat ell. Jo crec que també és l'anècdota de la nit, el fet aquest, que avui estiguem aquí de manera democràtica, pacífica, volguem marxar de l'estat espanyol, però amb aquestes cadires que tenen enganxat això aquí darrere i que estic segur que serà l'anècdota divertida de la nit. Com que sóc l'últim, ells ja ho han dit gairebé tot. Jo el que us voldria comentar de tot el que hem dit és que, u, creieu-vos el que us estem dient els tres que estem aquí presents. Deixeu-vos estar del que diguin els mitjans de comunicació. El que estem dient nosaltres aquí és el que és. O sigui, que si diuen que no sé què, que si Junts pel Sí es barallen, que no sé què, no sé quants, que si amb la CUP no sé què, no sé quants, oblideu-vos-en, no em feu cas. Oblideu-vos-en. Tots estem fent la feina, cadascú des de trajectòries diferents, des de sensibilitats diferents, però amb un objectiu compartit. I aquest objectiu és fer la independència. I aquest objectiu és fer la independència de la millor manera possible. I aquest objectiu és fer la independència de la millor manera possible, que és per vies democràtiques i pacífiques. I això és fer-ho de manera impecable. I això és el que estem fent. I que el que estem fent és un lateral, no sé si del cui, pui, tui, rui, mui, o el que sigui, això ja ho veurem. Però el que estem fent de principi i final és una cosa unilateral de manera democràtica. I el que més el que estem fent és una cosa que és coral. Perquè nosaltres estem circumstancialment aquí, però com sabeu, jo fa dos dies està bé aquí amb vosaltres organitzant actes d'aquests i organitzant els actes de la Diada. Perquè això és un acte coral, en el qual tots tenim un paper. Tots plegats sortim aquesta Diada. Perquè com sabeu, si heu participat en aquesta Diada, participat el 2012, el 2013, el 2014 i el 2015, el 2016, si hi aneu, us donen un diploma. I crec que és motiu suficient per anar-hi. Però és que no només us donen un diploma, perquè podreu penjar el llum menjador de casa, sinó que a més us necessitem. Perquè això no és un caprici de 72 diputats i diputades que estem al Parlament de Catalunya, sinó que és la voluntat d'un poble. Perquè avui, per exemple, la nova fiscal general de l'Estat, la senyora Madrigal, ha dit que intensificarà la persecució judicial davant de qualsevol penal, no? Penal davant de qualsevol acció que fem els diputats d'aquest país, i curiosament de corrupció no en parla, i curiosament la corrupció no es persegueix, doncs el dia que ens inhabilitin, si arriba això, quan nosaltres anem a crevar les portes del Parlament per continuar la nostra tasca per la qual hem estat escollits a través de les urnes, quan arribem allà... Us farem passadís perquè hi aneu. Exacte. Passadís, passadís, perquè vosaltres estireu al costat nostre i a darrere nostre, perquè nosaltres arribarem allà al Parlament i quan ens diuen, bueno, vostès on van? Nosaltres venim aquí a la feina que tenim encomanada perquè darrere tenim un poble, i aquest poble sou vosaltres, i aquest poble sortirà massivament l'11 de setembre, i aquest poble estarà a les verdes i a les madures, i aconseguirem que aquest país sigui independent.
I això ho farem en els propers mesos. I ho farem unilateralment perquè tots plegats ens hi mullarem. Perquè tots plegats farem un estat pel qual, això el Sergi ho comentava molt bé, tinguem l'oportunitat de fer les coses millor. El model autonòmic està esgotadíssim. El model de l'estat espanyol està esgotadíssim. Aquí, diversitats ideològiques, ens hem confabulat per arribar a un objectiu comú. A l'estat espanyol, la diversitat ideològica, l'única cosa que tenen en comú és no donar veu a Catalunya. Fixeu-vos-hi. Si no hi ha govern a l'estat espanyol, és perquè cap dels partits que hi ha allà volen fer un referèndum. Perquè els dos partits que tenim presència ara mateix al Parlament espanyol, al Congrés i al Senat, tant uns com els altres, si volguessin fer un referèndum, encantats de la vida, ara mateix. I els votaríem, però només pel referèndum, eh? Però com que no volen, escolteu, doncs allà es quedaran encallats i potser terceres eleccions. Allí no sé si els hi donaran un diploma, si van terceres eleccions, això ja no ho sé, ja no depèn de nosaltres. Però aquí el que estem fent és això, començar una república, un país que ja el tenim en gran part dissenyat, amb les estructures que també comentava el Cendra, que és tot el tema de l'agència tributària, que s'està treballant per una banda legalment, però per l'altra internament. O sigui, des del govern això està bastant madur. L'altre paraigües, que és el tema de l'Agència de Seguretat Social, que s'està treballant legalment al Parlament, però també des de les instàncies de la Generalitat també està bastant avançat. I l'altre, que és el paraigües, per dir-ho de manera suprem, que al cap i a la fi és com si fos la declaració d'independència, que és la llei de transitorietat jurídica. La llei de transitorietat jurídica, encara que sigui un nom molt poc rimbombant, molt poc èpic, el que et ve a dir, ras i curt, és que a partir del moment de l'aprovació d'aquesta llei, els catalans només ens atenem a la llei catalana i cap altra llei serà vigent a Catalunya, a la República de Catalunya. I això serà el màxim acte d'unilateralitat que farem, conjuntament amb els altres actes de l'alfabet, acompanyat de la unilateralitat, A, B, C, Z, fins a la Z. Tot això és el que estem fent ara. I quan fem aquesta república, també us necessitem a tots, perquè aquesta república no la fem per uns quants. No volem fer un estat espanyol en petit, amb tots els seus errors i defectes, que a més, si ho sabeu, l'estat espanyol és una còpia defectuosa del model francès. I per fer una còpia d'una altra còpia, però en aquest cas més petit, escolteu, jo no vinc a fer la independència per una qüestió de banderes, perquè per mi les banderes i els diners, per mi l'endemà de la independència, poden anar al museu. I vinc aquí per tot el tema de democràcia, per tot el tema de drets civils, de justícia social, i estic segur que la immensa majoria que ha sortit tots aquests anys per les diades o en qualsevol altra mobilització d'arrel popular i d'arrel social ho ha fet pel mateix. I ara que tenim tanta gent que ha sortit de l'armari políticament, tota aquesta gent que s'ha mobilitzat, aquests centenars de milers de persones que s'han mobilitzat tot aquest temps, quan aconseguim la independència, aquesta gent, o sigui tots vosaltres, tots vosaltres, us necessitem. Us necessitem perquè això, quan tinguem una república, no ha de ser el típic de que votem i al cap de 4 anys ja tornem a votar una altra cosa i ens desentenem. Aquí hem de tenir una democràcia molt forta, però necessitem una societat civil molt forta. I això significarà una gent, vosaltres, molt potents, amb molt esperit crític, amb molta participació, que ens perseguiu els que en aquell moment estiguin o estiguem, perquè no sé com anirà això, a les institucions. Que estiguin o estiguem, apreteu-nos, apreteu-los els que hi hagin, perquè necessitem una democràcia d'alta qualitat, i una democràcia d'alta qualitat necessita molta implicació de la ciutadania. Us hem demanat implicació per venir a les diades, us hem demanat implicació per fer 150.000 paradetes, 150.000 actes, però també us demanarem implicació perquè l'endemà continueu a construir un país millor, perquè l'aportació catalana al món ha de ser aquesta. Als Estats Units, i ara no entrarem a ideologia, simplement per fer un motor de mostra, el 1776, quan van declarar la seva independència, no només van fer la primera independència moderna, sinó que en aquell moment es van convertir en el país més modern i més democràtic del món. No estic parlant de si ara el model dels Estats Units ens agrada o no ens agrada. I ni tampoc estic parlant de si en aquell moment, lògicament, les dones no votaven i que continuava havent esclavatge sexual i moltes desigualtats socials. Però en aquell moment, en una Europa i en una Amèrica en el qual hi havia monarquies autoritàries, hi havia colonialisme,
amb una Àsia que lògicament també està en una situació de monarquies autoritàries i colonialisme. Els Estats Units van fer això en 1776. L'aportació catalana que podem fer nosaltres pot ser aquesta, com també Noruega, el 1905 es va independitzar de Suècia mitjançant un referèndum. Mitjançant un referèndum, Suècia, ara, 110 anys després, l'estat espanyol encara és més car que 110 anys després que Suècia. 110 anys després, i això el Jordi us ho pot dir, que està casat amb una sueca. Us recordeu aquelles pel·lícules del José López Vázquez que venien les sueques? Doncs el Jordi us ho pot dir que està casat amb una sueca. Doncs tenim l'oportunitat de construir no només un país lliure, sinó un país millor. I és per això que és molt important que participem en aquesta diada i que no tinguem reivindicacions nacionals, deixant de banda la resta dels països catalans, que no deixem la reivindicació, que no deixem el compromís, perquè necessitem una democràcia forta, feta per una societat lliure, feta de persones lliures, i això sou vosaltres, i tot això que estem fent, ho estem fent per això, ni per banderes, ni per himnes, ni per altres coses. Ho fem per això, per democràcia, llibertat, i cap i al fi, per la justícia social i el benestar a tots vosaltres. Moltes gràcies.